majors possibilitats de trobar una feina en els actual moment de crisi i atur. Aquest seran una de les avantatges que tindran els 16 alumnes de l'Escola Taller Escàrrits que ha organitzat l'Ajuntament amb el suport del govern durant els 2 darrers anys. L'Escola Taller el que pretén de qualque manera és donar formació, però també donar una disciplina, uns hàbits, un costum, de tenir una feina i de tenir un compromís de respecte cap als companys, de respecte cap als professors. En definitiva, es tracta de que agafis una experiència laboral dins un marc de formació com és l'escola de taller i en el mateix temps que aprens un ofici, que tens una experiència i que pots fer unes pràctiques, doncs que també puguis recuperar els estudis. El gran objectiu que té l'escola de taller és que aquests lots segueixin estudiant ESO. De fet, molts d'ells durant aquests 2 anys ho han acabat i qualcuns ho acabaran ara per gener. Els joves d'edat compreses entre els 16 i els 24 anys han finalitzat la seva formació aconseguint una titulació com a jardiners o com a margers. Ara tenen una base més forta per incorporar-se a un mercat laboral cada vegada més exigent i competitiu. L'Escola Taller Escàrrits està formada per 16 alumnes, 8 alumnes que han fet de jardiners i 8 alumnes que han fet de margers canters i el que han fet han estat bàsicament feines a la ciutat d'Inca. Sempre espai públics, jardiners han repoblat la plaça del Bestiar, han fet horts, diferents horts a Miquel Duran i Sorina, també a l'Escola de Ponent, a l'Escola de Llevant també han fet qualque actuació, i diversos manteniments, com és en el cementeri i en el Serral de les Monges. I els canters margers han fet els marges del Serral de les Monges. L'inversió total realitzada en aquests 2 anys ha estat de 440.000 euros, aportats per l'Ajuntament i pel Govern.